Anem a veure a l'Aitana Bonmatí. Anem a veure, que és molt guapa, que li dius a l'Instagram. Jugadora del Barça, del primer equip femení. La capitana, no? No, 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 no ho és. No ah, és, la no pensava és, no que és. Sí que era. La Marta aquí va patinar, la nostra estimada. No, mira-la, la tenim aquí. Hola! Hola, Aitana. Hola, què tal? Com estàs? Molt bé. Has entrenat avui, ja? Sí, que ho he entrenat. Ostres, què ja... Què heu fet? Com que hem fet? No sé. Sí. Entrenar, no? Jo quan arribava de col·le, els meus pares, què heu fet avui? Em feia molt pal explicar tot, però què heu fet? Lo típic dels conos, així, una mica. Bueno, lo típic, no? Possessions, partidets curts... Heu jugat allò de que hi ha un al mig i es van passant la pilota i la al mig la... El rondo, Joan. El rondo. El rondo. Això no. Es fa, oi? També, als sí, equips sí. Professionals. Sí, és habitual aquí, a Can Barça, però avui no ho hem fet. Ah. Avui ho hem fet més gran. I feu en plan abdominals, flexions, així com per fer-ho, això cadascú ho fa a casa seva? No, no, aquí també. Ben, però bueno... Pensava que era com això, t'ho portes de cara. No, només és no és lo típic, tampoc, vull dir... A veure, parlant de col·le, jo he llegit en alguna entrevista teva que tu trobaves que a col·le eres l'única noia que jugava a futbol. Sí. Això és veritat o és una mica llegenda? No, no, era veritat, era veritat. Era l'única de tot el col·le que jugava a futbol. I eres bona o què? O sigui, rebentava les panxes? Aviam. Bueno, jo sempre em barallava més, només recordo això, bueno. Perquè abans potser es veia més malament que les noies juguéssim a futbol. Bueno, no parlo de fa molts anys, no? Però... Clar, perquè tu ets joveneta, tu ets del 97. Sí, però del 98. 98. Oh, 98. Només un any més que jo i ja està aquí, que sóc una fracassada. No, no, doncs això. Jo crec que abans la visió de la gent era més masclista, no? Tot i que encara ho segueix sent, però jo crec que menys, no? Tu creus que ara els patis de les escoles es juguen més, hi ha més noies jugant a futbol? Jo crec que sí, jo crec que sí. O sigui, faltaria ser un estudi, no? Però... Tampoc ho seria 100%, però jo penso que sí, perquè ara hi ha més llicències també als equips, no, de futbol. I també hi ha més gent jugant al mòbil ara que abans. Abans el futbol era futbol o nada, ara també juguen al mòbil... Oh, sí, sí. No, i també, sobretot, se li està donant bastanta veu al futbol femení i, per tant, aquestes, les nenes ara tenen referents de penya que professionalment s'hi dedica. Com correcte. Tu, no? Exacte. Sí, sí, jo crec que sí. Jo abans, quan era petita, doncs, no tenia cap referent perquè tampoc ja es donava tant de ressò, no, al futbol femení. Encara queda, no? Però sí que crec que hem avançat en aquest sentit. I creus que s'ha d'arribar al ressò que se li dona al futbol masculí o s'han de relaxar una mica també, que no hi ha per tant amb el futbol? Bueno, jo crec que no arribarem mai al mateix nivell, perquè això ja és d'una altra galàxia, jo crec que té massa impacte. I jo crec que nosaltres no arribarem mai a aquest nivell. És a dir, a veure, de tema pasta i de diners, el sou mínim d'un jugador professional de primera divisió pot ser que estigui als 400.000 euros l'any? Jo no tinc ni idea, vaja, ni vull saber-ho tampoc. Vale, el vostre, vull dir, el teu, no estic demanant el teu, però una mitjana del que pot cobrar una jugadora de futbol... És que no ho sé, perquè ara mateix no tenim... No hi ha un conveni? Ni no tenim un conveni regulat on hi hagi uns mínims. No. Ah, però això és un trunyo, no? Si els mascles el tenen, per què vosaltres no? Bueno, doncs perquè el futbol femení acaba de... comença entre cometes, ells ens porten molts anys d'avantatge, no? I aquestes coses s'han de regular. Hi ha una noia que va anar a Resistència, que és la Esther González, que sí. Ella va parlar de pasta i tenia pasta gansa, però... No, jo crec que era mentida, això. Sí? Sí? I el que va dir, jo crec que... Què va dir? És que va dir que tenia com 260.000 dòlars estalviats i llavors tenia com 1 milió i pasta a Bahamas i tot el puto. Jo crec que això ho va fer per quedar-se amb la gent. Val, no és el teu cas, diguéssim, que tens un milió estalviat. I el milió Suïssa. Ojalà, ojalà. Però, a veure, tu, ara que estàs a primera divisió, diguéssim, m'he equivocat de carrer? Sí. Perfecte. És que com no tenim un lloc on anar, aquest tio està donant voltes sí, sí. I a mi m'has marejat a la rotonda, Aquí... Ah, que estem anant en contradirecció. Sí, és a dir, no, si anem anant recte... Crec que no té sortida, crec. No. O sí, no sé. Tira si vas, recte. Si li fots calla, vas recte, encara aixafaràs el Valverde. Tu tens cotxe, Aitana, sí. I vas... Vens aquí en cotxe cada dia. Sí. Perquè vius a Barcelona. No. No? Jo visc a Sant Pere de Ribes. I ets a Sant Pere de Ribes? Sí. Això és ben saps maco. Que jo una vegada vaig anar a una festa a Sant Pere de Ribes? I què molt tal, Juliana? Molt bé, a una festa vaig anar. Una festa de què? Festa major? No, una festa com per recaudar diners per les refugiades que tocava auxili o no sé què. Sí. Una cosa, però fa 4 anys. Així. Interessantíssim, Juliana. Sí, ni idea. Tu ara vas a la festa major del teu poble, no? Bueno, quan puc, sí, però... A donar-ho tot. Bueno, a donar-ho tot, potser. Clar, és que... Potser fa temps, però ara ja no, eh? Tema sortir de festa. Important. Tu ets més de pèl i manta i sofà o anar-te'n allà de farra, pim-pam-pum? Jo la veritat que no surto mai de festa.
Mai. T'agrada? Però per què no pots? O no et deixen? Jo crec que la vida que porto m'ha portat a ja no, que no necessito tampoc, saps? Vull dir, igual que hi ha gent de la meva edat, potser és algo que fa cada setmana, no? Per esvergir-se. Ni ho penso ni ganes perquè tampoc tinc temps, saps? Vull dir, òbviament, si surts algun dia tant en quan no tens partit o quan tens vacances, doncs tu passes molt bé i tal, però és algo que no necessito tampoc, I saps? A nivell de copitxueles? De clar, què? De copes, de drinking. Ah. Clar, això els jugadors i les jugadores dels nivells... Ho teniu prohibit o és una cosa que ja s'entén, que no es pot fer? Perquè s'han vist vídeos de... A mi em fa gràcia, no? Quan em diuen que ho teniu prohibit, jo crec que ningú té prohibit res, vull dir, al final tothom fa el que li dona la gana i bueno, hi ha les conseqüències, no? Clar. Jo, per exemple, no soc molt d'alcohol, no m'agrada gaire, però ja és pel que he explicat abans, que tampoc surto de festa, vull dir, tot aquest rotllo, doncs, no està en la meva vida, no? Però... O sigui, que tothom s'autogestiona, és com si, com sí. Nosaltres, que no ens prohibeixen cridar, però si cridem i ens quedem sense veu, doncs allà amb la nostra feina, amb què correcte, fem, no? Correcte, correcte. Tothom sap el que ha de fer i el que no, no? Sí, que també et cuides el menjar i tot, no? Sí. Estàs en un mood de vida sana. Però perquè... Està clar que és important la nutrició i tal, però... Tu avui pots dir, avui vull gust menjar-me una lasanya... A veure, jo sóc de les que si algun dia em salto la dieta, o sigui, bueno, dieta entre cometes, no? Perquè tampoc tinc una dieta estipulada, sinó que sé el que he de menjar en cada moment, no? Tens un horari? De cada dia? No, simplement que... Aquí al Barça ens han ensenyat a saber què menjar, depèn de si tens doble sessió, depèn de si tens un partit, depèn de si tens un entreno, perquè la càrrega que tens és molt, molt diferent, no?, d'un dia a un altre. Hi ha una cosa que sempre estigui a la teva dieta, rotllo, abans de sortir de casa em menjo un plàtan. Què esmorzes normalment? Bueno, esmorzem normalment aquí a la Masia. Ah, sí? Sí. Que teniu un bufet lliure allà amb pan, tomàquet i tal. Sí, correcte, hi ha el típic, doncs, per fer-te bocates, per... Bueno, hi ha fruita, hi ha fruits secs... No hi ha dònuts. Avena... No. Està clar que tot és... Dònuts integrals. Sí, no, és tot sa, ja. I tu, això d'estar a Barça, què? Com ho portes? Vull dir, molta il·lu, has sigut sempre al Barça, has sigut merengue o perica... Que va, jo sempre he sigut al Barça, 100%. Ai, quina il·lu, no, doncs? Sí, crec que aquest és el meu 8è any al Barça. Clar, he vist que quan tu vas començar al Barça, sí. Havies de fer 2 hores de cotxe per venir... No, de cotxe no, de transport públic, perquè la meva mare té fibromialgia i fatiga crònica i és l'única que condueix a la família, perquè mon pare no condueix. Així que havia de venir en transport públic. I res, com que la combinació és una mica rara Sant Pere i dolenta, Ribes, no. Doncs... Bueno, Sant Pere de Ribes i arribar fins aquí. Clar, llavors, que és dificilíssim. El tema cole, venir a entrenar 2 hores de transport públic, va ser complicat? Et van ajudar una mica des del cole, sabent que jugaves al Barça, amb sí, més flexibilitat? Si no, bueno, no? Sí, sempre m'han ajudat. És a dir, si algun dia no podia anar i perquè estava fora per algun examen o alguna cosa, doncs me'l canviaven i cap problema. I us coneixeu amb els jugadors del primer equip del Barça? Feu festes? Sou amics? No. La veritat és que no. Crec que tenim 2 vides molt, molt diferents, no? A l'Ansu Fati aquest, encara que tingui 16 anys, jo crec que no ve amb transport públic des d'on sigui. Clar, que no? Bueno, jo crec que hi està la Masia, no? Crec que està dividint la Masia. Però... I a tu no t'agradaria viure-hi? O no pots escollir-ho, això? És que... O no, bueno, o no per l'edat que... No hi ha noies, però per l'edat que tinc... Ja, crec que ja no em tocaria. No. Sí, que la Masia és com l'Escolania de Montserrat, només hi ha nens. Sí, crec que ho volen millorar de cara al futur, però bueno, clar, a poc a poc. Seria just. Sí. Què anava a dir? És impossible que veiem un dia un entrenament mixte? Que tu t'anessis entrenant amb el primer equip del Barça sí. Un dia com quan puja un juvenil? Jo crec que sí. Per què? Amb quin objectiu? Compartir entrenament, no? Sóc del mateix club, igual que pujar un juvenil, no sé, podria pujar algú del femení, o què? O és estrany barrejar nois i noies, és estrany. Jo crec que no. A nivell de tàctica i tal, jo crec que és similar, perquè al final el Barça pretén sempre jugar a un mateix estil, no? Però està clar que entre dones i homes hi ha una diferència clara físicament, no? Per temes... Sí. Doncs crec que no ens podem comparar. No? Jop, a mi m'agradaria veure alguna vegada partits de professionals mixtes, saps? Sí. Però seria més
en causes així, partits de causes benèfiques o tal, que... O alguna que competició dit, no? Que es fes, que es fes nova, mixta. I que diguéssim, doncs hi ha d'haver el mateix número d'homes... 50-50. El futbol base, no, però això no ve. O que els gols de les noies valguin per 3. Sí. Uah. Per 5. No. Que els noies no comptin. Sí. Si marca un noi, va. Li vomitem. A veure, obre l'Spotify i hi ha una llista, crec que està oberta, que es diu Aitana Bonmatí. Posa la que més t'agradi de les 3 i l'escoltarem. Once upon a young year, when all our shadows disappeared, the animals inside came out to play. Went face to face with all our fears, learned our lessons through the tears, made memories we knew would never fade. One day my father, he told me, son, don't let it slip away. He took me in his arms, I heard him say. Avicii, no? Aquesta, que ets de les que et motives abans del partit i et poses auriculars? Això es porta a primera, no? Sí, bueno. No, realment no sóc d'aquestes, sí que a vegades poso música, però no, no és costum, tampoc. Hi ha algun ritual abans d'alguna competi? Que va, que va. Jo sóc bastant simple. Jo vaig, jugo i me'n vaig. A la teva casa, Sant Pere, tranquil·la. Jo arribo, em poso les bambes d'aquesta... Però no feu després del partit? Tu, què feu? Anem a dinar? Fem coses? Que va, tothom té la seva vida aquí. Però a veure, no, amigues... no és rotllo aquest del poble, saps? De... Ara una botifarrada i ara no sé què. Ja, ja. No ho sé. Està semblant que l'estim infravalorant. No, però jo veig que... Però no som nosaltres, col·legues. Com llavors... que nosaltres ho fem després de que t'ha gravat. Pot ser, vull dir, tu allà deus tenir 2, 3, 4, 5 persones que potser que sou amigues, però jo l'entenc que no has de ser amic amb les 20 persones de l'equip. No, però bueno, sí que de tant en quant fem algun sopar, algun dinar, però no, és algo de cada cap de setmana. Saps com funciona un joc que es diu Caçar, Besar o Matar? No. Has d'escollir amb qui et cases, a qui beses i a qui mates. Hòstia puta. Entra en Gerard Piqué, en Sergi Roberto i en Ricky Puig. No. Aitana, posa-li ovaris. Mira, jo t'ho dic. Jo, per exemple, em casaria amb el Ricky, beso el Gerard i mato l'altre perquè no sé qui és. Tu què? Hòstia puta, però aquestes preguntes tan... Home, tu penses que si et cases amb en Gerard Piqué? Puf. Has de tenir molts cèntims, eh? Normal, per tant, sí. no et cases amb cap d'aquests tres? No. Però va, però qui en té fo? Un petonet, sí. Petonet, sí, no. No n'hi ha un que digui allò, jo ara mateix tinc parella, així que... Ah. Tu, per de ser una futbolista d'èlit d'hòstia, també estàs començant a ser una miqueta, allò, Instagramerilla. Vols dir? Sí, home, veiem que hi ha força contingut i força followers. Sí, bueno, però quasi tot és sobre futbol, vull dir, no sóc la típica, ara, una foto així, postureu, saps? Això és veritat. Amb això és que li tot de futbol, doncs, no? Doncs una influencer de futbolera. Bueno, sí, sí. No, perquè tens bastants seguidors. Però bueno, ho solem fer totes, no? Tothom que té Instagram en el futbol doncs va publicant a veure què fa. Cada... Bueno, i això va bé també, no? Per ser referents de moltes noies. Sí, i jo crec que les xarxes socials és algo important, no? Per molt que es digui que no, que és una tonteria, doncs jo crec que és important, que és també algo que va... Sí. Amb el teu dia a dia, també. T'escriuen missatges, noies que comencen a jugar a futbol, o sí, és... m'escriuen de tots colors. De tots colors, què vol dir això? Molt hater? Sí, els típics de l'altra punta del món, que són una mica... Troglodites. Sí. Oh, no, però... Una para... Ah, també en fotopolles, o què? No, això tampoc, però... Però que troglodites també en tenim aquí, eh? No, sí, però bueno, solen ser... De... Ah, hi ha imbècils a tot arreu. Sí, sí, i bueno. I els imbècils també tenen Instagram. Diu així, Aitana, has de respondre de manera clara, concisa i ràpida, vale? Vale. I diu, qui és el teu crush? Hem dit que no, oi? No, no en tinc ningú, no tinc cap. Quants cops et dutxes a la setmana? Cada dia una o dues vegades al dia, perquè si entrenem dos vegades... Sí, clar. Dues vegades. Ui, quin gasto d'aigua aquí. Últim llibre que has llegit. Si això és un home, Primo Levi. Última persona que has buscat a Instagram, i si ens ho pots mostrar. A veure... Mira, Ivan Rakitic. Ah! Doncs perquè no ens hagin els futbolistes... Que va, que va. És perquè portava en una foto unes botes de l'any de la Picó i volia saber quines eren. Pur interès. Pur interès. Última conversa de WhatsApp i volem que ens deixis l'última frase. No cal que ens diguis quins l'ha enviat, si l'has enviat tu, si l'ha enviat ell. I serà muerte todos los futbolistas de primera. I si és una foto, què passa? L'has d'explicar, a no ser que sigui un nude que no es pugui... No, si no, també. Uf, però a veure... Tampoc sé molt més, jo.
Oh! Hi ha lius, aquí Can Barça, també. No, no, no. Boníssim. Aitana, anem per ja l'última pregunta. Txanananan. Partit polític que vas votar a les últimes eleccions espanyoles. No sabe, no contesta. No te'n recordes, no? No se'n recordo. No me'n recordo. Molt bé, doncs ja està l'interrogatori. Ja estem. Sí. Ai, sí, mira, a dinar. Moltíssimes gràcies, a dinar. Vas a dinar. Tu has dinat ja? No, no, ara vaig, ara m'esperen aquí. Bona masia. Que vagi bé la quinoa. Molt bé, doncs un petó a tothom. La quinoa, sí. No, no, quinoa amb bròquil. Nois, a veure, baixeu del cotxe. Vale, vale, baixem. Baixem, allà baixem. Apa. Apa, adiós. Tana, gràcies. Moltes gràcies. Gràcies. Adéu. Per on anem nosaltres? Cada nit, Adolescents i Cat, al programa Jove de Catalunya, amb en Roger Carandell, la Juliana i en Joan.